Aquest és el lema de la campanya que du a terme l'Associació de Veïns del Nucli Antic des del passat mes d'abril, amb l'objectiu de recuperar els antics usos d'aquest històric equipament. El seu pati ha estat l'encarregat d'acollir una festa per tots els públics, amb la qual es posa fi a la primera part d'aquesta iniciativa. Hem volgut acabar amb una miqueta de festa, d'alegria, de joia, fent un acte reivindicatiu i divertit i distret per tothom, perquè aviam si podem forçar el que és el nostre objectiu, recuperar el funcionament del teatre, del cafè. Ja està en marxa, però nosaltres el que volem i exigim és recuperar el teatre i que això es pugui arribar a convertir en un centre cívic, com li fa falta al nucli antic. Entre les iniciatives dutes a terme fins ara destaca la creació d'un grup al Facebook que ja compta amb 300 amics, la venda de samarretes o la recollida de signatures que en aquest moment ja arriba a les 3.000. També s'han mostrat fotografies antigues de l'artesà que estaran exposades a l'hotel d'entitats fins al proper 6 de juliol.